I les llars d'infants del municipi han rebut també aquesta setmana la visita del patge reial, que ha vingut des de l'Orient, en nom dels Reis Mags, fins a la llar d'infants Patufets de Vandellòs i la llar Sol i Vent de l'Hospitalet de l'Infant. Cara és de sorpresa, curiositat i fins i tot algun plor entre els nens al veure un personatge que per a molts encara els és desconegut. Així, el patge reial s'ha anticipat i ja ha portat alguns regals per als més petits del municipi i també llaminadures. Els nens i nenes que s'han portat bé durant l'any li han donat les cartes per als Reis Melcior, Gaspar i Baltasar, demanant-los els regals que volen i també desitjos de pau, amor i felicitat per a tots els nens i nenes del món. Ara caldrà esperar fins a la cavalcada de Reis el 5 de gener al vespre perquè els Reis els portin els regals demanats. Vinga, Martina. Diana, fica la carta. Fica la carta, molt bé. Molt bé. Ara la Martina.